Bon vespre i gràcies d'acompanyar-nos en aquesta última sessió sobre aquest cicle d'esperances davant d'incerteses o de tecnologia, humanitats i cristianisme en les crisis d'avui, i tal com vaig dir en el dia anterior, i això m'agrada anar-ho repetint a cada sessió del cicle per recordar la unitat del cicle, era que estàvem considerant l'esperança tecnològica, humanista i cristiana en diverses crisis d'avui. El primer dia vam veure crisi política i econòmica, ara el segon dia crisi ecològica i demogràfica, i ara parlaríem de crisi espiritual. Bé, quan parlem de crisi espiritual ens venen al cap diverses coses. Podríem dir, d'una banda, crisi d'institucions religioses, d'institucions polítiques, fins i tot d'institucions familiars, d'institucions de diversos tipus, menys institucions de futbol, que són les que s'aguanten més, però algun dia també hauran d'entrar en crisi. Ara veig que van molt pels jutjats algunes i també és una cosa que sap una mica de greu, etc. Bé, crisi d'institucions. Crisi de transmissió, en segon lloc, i transmissió no tan sols de la formació religiosa, sinó també la transmissió entre generacions d'altres tipus de valors, a vegades diferents sensibilitats de les diferents generacions, que sempre hi han estat, però que en aquest cas són més acusades i que dificulten transmissió, i crisi de vinculació social. Llavors això ens portarà a una crisi espiritual que portarà l'espiritualitat a una aventura molt individual, que té de bo una verificació molt personal d'allò que s'està experimentant, i això és molt bo perquè ho experimentes en directe, no és una cosa que et digui altra gent el que has de sentir, però d'altra banda té el perill o l'inconvenient que moltes vegades vas improvisant tu mateix en coses que fa 2.000 anys, 2.500 anys que s'hi està pensant i que hi ha una gran riquesa, i que potser amb una mica de millor transmissió, millor formació, et facilitarien que la teva pròpia experiència personal fos més rica. És a dir, aquest individualisme porta de vegades a centrar les coses molt en la pròpia consciència, en la pròpia opinió, en el propi saber, però aquestes coses s'han de formar, s'han d'enriquir el saber, s'ha de formar la consciència, perquè a vegades s'ha de formar la consciència amb el diàleg, en contacte amb altra gent, amb la consideració de situacions complicades. Podríem pensar la crisi espiritual en una altra perspectiva també, i potser més profunda, en una crisi de sentit de vida, de conviccions i de confiança. I llavors això ja no va tant a institucions, transmissió, sinó que ja va més cap a la teva personalitat. I dic estil de vida perquè veiem que l'estil de vida que estem portant, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista ecològic, hi ha fallades greus, fallades que socialment condueixen a problemes greus. Podríem dir, potser, massa endeutament, a vegades dir massa atenció al curt termini, i llavors no fixar-se tant en la visió de conjunt. Això també porta a la idea de veure la llibertat, associar-la molt al moment present, en lloc d'associar la llibertat a la vida en conjunt, en lloc de fixar-se grans fites. A vegades hi ha gent que interpreta la llibertat com poder fer cada moment el que vulguis, però també és lliure aquell qui es fixa unes fites a llarg termini, serioses, importants, i sacrifica els moments a unes determinades fites més importants. Doncs hi ha crisi d'estil de vida o estil de vida a escala més modesta, sense considerar aquesta dimensió social. Veiem que anem massa atrafegats, amb massa pressa, massa dispersos, massa superficials. Això ho notem i no ens acaba de satisfer. Parlava també de falta o crisi de convicció en valors. Quan es parla de valors sovint pensem en valors de comportament, en valors relacionats amb l'ètica, però també agafa altres tipus de valors, i aquí pensava en valors a vegades intel·lectuals, per exemple, valors que porten a vegades a conformar-se massa amb el fragment en lloc de buscar un conjunt més ampli on aquell
fragment adquireixi un sentit més complex, més ric, o la superficialitat a què al·ludia abans, la manca, diguem-ne, la crisi que anomenem dels grans relats. I llavors, a vegades, hi ha aquesta crisi de valors, de comportament, de coneixement i d'esforç. A vegades no tenim prou voluntat per imposar-nos feines més importants. I després parlava també crisi de confiança. Confiança en tot, no confiem en res, clar, i també té una certa lògica en les institucions, cada vegada hi confies menys, en la gent també no hi confies gaire, en Déu, doncs a vegades n'hi penses i si no tampoc no hi confies, suposant que hi pensis o no acabes d'estar gaire content i llavors et trobes amb una incomoditat, amb un neguit en el qual et sents com a persona desconfiada, apressada, limitada, i això fa que algunes coses, algunes experiències personals que es podrien produir dintre d'una certa profunditat i fruïció, a vegades no acabin de donar tot el fruit que voldríem que tinguessin. Però, de tota manera, és una gran cosa aquesta llibertat, aquesta exploració personal, aquesta sinceritat amb un mateix, si pot ser així, perquè costa ser sincer amb un mateix. Bé, aquesta crisi espiritual podríem reflexionar sobre algunes característiques, també com ser, fer, tenir, quina importància donem quan es preguntem per nosaltres mateixos, iniciem aquesta experiència individual, quina importància donem al ser, quina donem al fer, quina donem al tenir, si el ser ve abans del fer, si el fer ve després del ser. Naturalment el ser i el fer es van enriquint l'un amb l'altre. A mesura que fem unes certes coses doncs podem créixer personalment, podem ser més. El tenir, en canvi, ens aclapara més. L'afany de possessions, que és un cert nivell de possessió, és útil, sobretot si són possessions instrumentals que t'ajuden a fer coses, però massa possessions, com ja diu l'Evangeli, com diuen totes les savieses, t'esclavitzen, de manera que el tenir, que en aquesta societat a vegades té massa importància, però la gent ja de tendència més espiritual en el tenir no s'hi fixa tant, però llavors allà hi hauria el dubte entre ser i el fer, i clar, veiem potser que el ser és el més profund, perquè el fer sabem que en qualsevol moment se'ns pot acabar, en qualsevol moment ens podem posar malalts, podem tenir un accident, aquelles coses que fèiem i que ens omplien deixen de poder ser una referència útil, i llavors només ens queda el ser. Si només mesuréssim el fer, diguem-ne, els subnormals, per exemple, els hi donaríem molt poca importància, no els hi donaríem cap valor. I després hi ha la dicotomia entre eficiència, utilitat i benefici, d'una banda, i sentit, obertura i gratuïtat. L'experiència espiritual va més cap a sentit, obertura i gratuïtat. La societat actual i l'economia apunten més cap a eficiència, utilitat, benefici, així es mesura, i així es mesura fins i tot, en certa manera, el coneixement valuós seria aquell coneixement que és útil, per exemple, i llavors una influència, una sensibilitat més espiritual ens porta més cap a aquest segon valor. De manera que encara que hagi dit crisi espiritual, també en els valors positius de llibertat i de verificació personal, també hauríem d'afegir una certa dimensió de rebel·lia cap a una sèrie de valors que sembla imposar la societat actual relacionats amb això. Bé, aquí, com que estem parlant de tecnologia, d'humanitats i de cristianisme, començarem amb algunes reflexions sobre la tecnologia. Podríem passar naturalment directament a l'espiritualitat sense passar per la tecnologia, però aquí m'interessava pensar en la tecnologia. Aquí titulava això de la tecnologia humanitzadora a una absolutització de la tecnologia. Clar, pensem que la tecnologia ha estat una gran humanitzadora. L'Eudald Carbonell ho diu molt, l'explorador, l'investigador en l'humanització. I efectivament, en la humanització té una gran importància les revolucions instrumentals. És a dir, hi ha una primera fase d'humanització en què es passa d'anar a 4 potes a anar a 2 potes, però durant aquesta etapa el cervell no creix.
I això és una etapa que passa quan hi ha uns moviments del relleu a l'Àfrica, llavors la vall del Rift queda més seca, la selva, dintre de la selva es van obrint unes clarianes i llavors hi ha uns animals, uns primats que viuen en els arbres, llavors se'ls obren uns nous espais, en aquells nous espais hi ha alguns aliments que convé aprofitar i llavors comencen a aprofitar això. Bé, llavors això és una fase que porta al bipedalisme i en aquesta la part instrumental no té gaire importància. Però després, a mesura que va avançant la sequera i que anem passant a la sabana, que aquestes clarianes es fan cada vegada més grans, clar, llavors et trobes que anar a dues potes és un inconvenient, perquè llavors allà trobar arbres on pujar per protegir-te, per escapar-te, és més difícil. I els lleons i altres animals, els depredadors, et poden agafar molt més fàcilment perquè ells corren molt més. Clar, llavors, en aquell moment, la supervivència sí que comença a ser una cosa d'enginy, una cosa d'agafar un bastó, donar cops, de tirar pedres, de mica en mica vas afinant la punteria, veus que el bastó, si les moles i li treus punxa, anirà millor, llavors això són coses, són pressions evolutives que figura, és plausible, que hagin ajudat al procés d'hominització. De manera que allà aquesta revolució instrumental, abans del Paleolític ja va tenir, o el Paleolític més antic va tenir importància. Després passem a la Neolítica, llavors passem a l'agricultura i passem a la ramaderia. Després passem, fent un salt en el temps, a la revolució industrial, i aquí pensarem no només en el vapor, sinó pensarem en vapor, electricitat i els combustibles fòssils, i la revolució digital. I totes aquestes revolucions han tingut una repercussió social i en la nostra manera d'interpretar la societat i d'interpretar la vida molt grans. Bé, i això ha contribuït, totes elles, al desenvolupament material, tècnic, econòmic, financer, polític, comercial, sanitari. Des del punt de vista més mental, més intel·lectual, no pròpiament com instruments, aquí posat d'una manera una mica maldestra, volia fer el paral·lelisme amb aquelles 4 grans revolucions que he posat a dalt, de tipus més tècnic, eren revolucions més de valors. Revolució axial, aquí volia dir, Karl Jaspers havia proposat l'època axial, que era una època que anava entre 900 anys abans de Crist i 200 anys abans de Crist, i en què havien anat sorgint coses molt importants. Ara aquí no em fixaré tant en l'època concreta, sinó una reflexió de què havia passat aquesta època sense voler lligar una cosa amb l'altra, sinó simplement com a cosa descriptiva. A Israel hi havia figures com els grans profetes, Isaïes, Jeremies, Ezequiel, Daniel, de manera... En aquella època també es va produint a Grècia, hi haurà l'Homer, hi haurà Pitàgores, hi haurà Sòcrates, Plató, Aristòtil, a la Índia naixerà l'hinduisme, naixerà el budisme, a la Xina naixerà el confucianisme, el taoisme. Llavors, clar, si en sabés més de les cultures orientals podria dir noms concrets, com que no ho sé, llavors haig de passar a una escala descriptiva molt més general, molt més genèrica. Bé, llavors a qui em referia això? Quan deia axial, que no s'entén ben bé què vull dir, volia dir religiosa, de religions que han tingut una gran influència en el món, i filosòfica. Després vindrà la revolució científica, que posarem bàsicament en Newton, en Galileu, i després d'ells amb Lavoisier, en la revolució química, en Darwin, en la revolució evolutiva. Aquí posat capitalista i no n'estic content, no es referia al sistema capitalista, sinó em referia al capital que cada vegada es va independitzant més de la terra, es va independitzant més dels recursos localitzats, cada vegada comença a tenir més mobilitat i cada vegada comença a actuar com una força que actua sobre la societat i sobre les forces socials d'una manera més independent, i la democràcia. Bé, llavors això, la part econòmica probablement no tant, però les altres sí que han contribuït més a un desenvolupament espiritual que estaria centrat en la pau, la paraula, la persona, l'amor, el coneixement. Quan mirem les dues coses, desenvolupament material o desenvolupament espiritual, veiem que el primer
ha crescut molt més que no pas el segon. És a dir, el primer està caracteritzat per un progrés, la ciència i la tecnologia progressen, les humanitats no és tan clar que progressin, les humanitats van aprofundint, no és anar més cap endavant, no és agafar coses noves molt sovint, sinó anar guanyant en precisió, anar guanyant en profunditat de les preguntes, anar incorporant preguntes noves també que es presenten, però no, tal com amb les arts, no és pròpiament la idea de progrés que tenim en la ciència. Bé, llavors, aquesta descompassament entre el desenvolupament material i el desenvolupament espiritual és el que porta una sèrie de neguits de la societat del benestar que comentava abans, la pressa, la dispersió, un consum més gran del que realment necessitaríem, un cert afany de seguretat, i això pot portar en situacions ja extremes, a neurosis o l'utilització, el consum de drogues, que dissortadament està bastant estès. Bé, dintre d'aquestes tecnologies, abans he parlat de la revolució digital, és aquella dintre de les quals estem nosaltres, i llavors aquesta revolució digital porta una revolució de la informació i de la comunicació i estableix un nou univers de relacions, és a dir, afecta les nostres relacions amb els altres i la manera i la nostra relació amb la cultura. Aquí he posat un dibuix perquè està relacionat amb el Premi Nobel d'aquest any. El Premi Nobel d'aquest any l'han donat els díodes emissors de llum, però el Nakamura, un dels 3 físics a qui han donat aquest premi, és el que va aconseguir passar del làser vermell al làser blau. Llavors aquí veuen un làser vermell i el blau. El blau té una longitud d'ona més curta, i aquesta cosa que veuen a baix, aquestes taquetes, és un disc en el qual hi ha la informació gravada en forma digital en zeros i uns. I llavors hi ha unes parts en què un feix de llum es reflecteix i en altres en què queda absorbit. Llavors, clar, passar d'una cosa tan senzilla com la llum vermella a la llum blava, permet escriure amb lletra més petita. I llavors per això veuen que a la banda de la dreta de vostès veiem que les taquetes són molt més petites i això permet incorporar molta més informació. Llavors una cosa que aparentment podria semblar senzilla, passar d'un làser de semiconductors de llum vermella a llum blava, és una cosa que és una autèntica proesa tecnològica, d'enginyeria quàntica de materials, i porta unes conseqüències econòmiques molt grans, però també porta conseqüències culturals, perquè llavors veuen que a mesura que anem escurçant la longitud d'ona d'aquesta radiació, passem del CD, al DVD, al Blu-ray, i llavors són discos que cada vegada poden tenir més informació. Clar, i llavors aquí podem emmagatzemar una quantitat d'informació extraordinària, podem combinar música amb imatges i llavors tenir pel·lícules, tenir jocs d'ordinador potentíssims i llavors ens permet en menys espai emmagatzemar molta més informació, difondre molta més informació. Clar, i aquestes coses, que comencen com a cosa purament tecnològica, després tenen molta influència cultural en la manera de difondre la cultura o difondre tota una sèrie de continguts i de conservar-los. Ara, aquesta tecnologia de l'univers de relacions també porta a un excés d'informació, perquè tot això pràcticament està fora del nostre abast assimilar això. Llavors, per força, hem d'acudir a fragments, aquests fragments els considerem en rapidesa i el que fa difícil d'orientar-se a internet moltes vegades és saber fer visions de conjunt. Això també porta a qüestions d'ètica de la comunicació, per exemple, que són qüestions que no són noves, l'ètica de la comunicació s'ha posat sempre, ja si una cosa era veritat o mentida, i se segueix plantejant actualment en tota mena de mitjans de comunicació, portava a unes coses curioses. D'una banda és que estan relacionades amb la intimitat, i amb la intimitat s'hi juga de dues maneres. Una d'elles, que pot ser espiat, la teva intimitat pot ser espiada, és més vulnerable que mai quan comences a navegar per aquestes xarxes. Però d'altra banda, aquesta intimitat tu mateix en moltes ocasions l'exhibeixes
apuntant a xarxes socials i donant molta informació sobre el que estàs fent contínuament, el que estàs pensant, qualsevol idea que tinguis, i llavors trobem entre exhibició i espionatge un espai curiós del que és la persona, de la intimitat, i aquesta intimitat que d'una banda l'exposes en principi a uns amics, però que a través de la xarxa social no saps on pot anar, i d'altra banda hi ha la vulnerabilitat de l'espionatge, i d'això coneixem aquest espionatge fet a escala de governs, i s'ha parlat molt de l'espionatge als Estats Units, de tots aquests problemes que hi ha hagut. I una altra cosa que ens preguntem en aquest nou univers de relacions és quin espai hi ha per la religió. Clar, aquest univers de relacions ofereix unes possibilitats de distracció enormes. Llavors, clar, al ser tan distret, vas d'un lloc a un altre sense que et quedi temps ja per pensar en qüestions més fonamentals, més espirituals, i llavors hi ha un problema per l'espai, per la religió. Ara, de tota manera, des de la religió es busca espais. Aquí, per exemple, pensem en Catalunya Religió, ara per posar un exemple. Clar, llavors, quan vas rebent les informacions de Catalunya Religió, te n'adones compte que un espai que en la premsa normal queda relativament poc reflectit, quan ho veus allà, veus que cada dia hi ha munts d'iniciatives, munts d'actes, munts de propostes, llibres, reflexions, conferències, i veus que és un espai dinàmic, que és un espai ric i que gràcies a això ho pots veure. Després, naturalment, hi ha espais per la pregària, hi ha monestirs que tenen les seves pàgines web, que t'inviten a reflexions, hi ha piulades de tipus religió, obre certs espais, però d'altra banda la distracció que suposa ho tanca. Aquestes tecnologies de la informació, dintre del nou univers de relacions, al tenir una accessibilitat creixent, pensem que potser és l'única cosa el preu de les quals va baixant cada vegada més, el preu de les coses informàtiques. Vull dir que per la mateixa quantitat de preu, pel mateix preu, cada vegada et donen menys. Vull dir, cada vegada et donen més memòria i més rapidesa. Això, en principi, facilita o podria facilitar l'alfabetització de gent que està en llocs petits, en llocs en ambients molt rurals, fins i tot hi ha ensenyaments en línia, i ara estàvem parlant de l'ensenyament de teologia en línia a l'ISCREP, ara fa poc, abans d'entrar aquí, o universitats virtuals. Ara als Estats Units es va posar de moda a posar una sèrie de cursos donats pels seus professors estrella a la xarxa, i llavors realment hi ha cursos que són fabulosos, hi ha conferències interessantíssimes, i et poses al YouTube i a les classes ho pots fer servir en directe. Clar, i segons quines classes dones, per exemple, una de les que dono és de biofísica, i llavors poder fer servir aquestes animacions informàtiques i veure en una animació de com hi ha la replicació del DNA o la lectura d'un gen o com funcionen màquines moleculars o com es divideix una cèl·lula, realment és un luxe perquè ho veus directament i et porta aquesta informació directa. Aquesta informació directa que a vegades pot anar més enllà de la realitat i crear la seva pròpia realitat virtual, obrint-nos un nou camí a l'art. Curiosament, quan es fan tests psicològics, es veu, havia llegit, que el cervell, en certa manera, es va adaptant al fragment, a velocitat, i que llavors hi ha generacions successives que, com que des de petits, no per una cosa evolutiva, perquè això no és una cosa que no es transmeta, sinó que pel fet de jugar des de més petit i acostumar-te a manipular aquests estris, estàs més sensibilitzat a una velocitat de reaccions que no hi estava la gent de generacions anteriors. Llavors, segons quines proves facis, si són de velocitat de resposta, les generacions joves responen netament millor, però clar, si són coses de tipus més reflexiu, llavors no. I això, clar, aquestes possibilitats obren també una bretxa digital, és a dir, obren una separació entre societats que tenen més accés a aquesta informació o societats que tenen menys accés. Però precisament aquesta accessibilitat creixent fa que potser hi hagi més esperança cap a les zones del món
diguem-ne, poc dotades en comunicacions i que poguessin tenir una formació més o menys adequada a través, o com a mínim una informació a través d'això. Pensem, aquestes tecnologies de la informació fan pensar molt. La primera vegada que el meu fill gran va arribar a casa amb un iPod, bé, llavors vam pujar al terrat, era la nit, i llavors va dir, quina és aquella constel·lació? Va posar i sortia allà quina era la constel·lació. Després vam baixar, va dir, posa un disc. Vaig posar un disc, i llavors va posar, i aquella màquina va dir, aquest disc és el segon moviment de la 8a sinfonia de Beethoven. Bueno, clar, i llavors a mi em va colpir poderosíssimament. La mateixa nit vaig escriure un poema sobre el tema, naturalment, perquè clar, jo sempre m'hauria agradat, a mi m'hauria agradat conèixer les constel·lacions, en conec 3 o 4, m'hauria agradat conèixer-les sobre el paper, més o menys si t'hi vas aclarint, però m'hauria agradat, quan veure una constel·lació, poder veure, doncs, saber aquesta és aquesta, doncs, conèixer-les bé, amb molta més profunditat de les conec, i m'hauria agradat reconèixer les músiques, que em posessin uns fragments d'unes poques notes i poder dir, mira, això és tal sinfonia del Mozart, tal sinfonia del Beethoven, no conèixer-ho tot, naturalment, però com a mínim, dintre de les sinfonies del Beethoven o del Mozart, coses d'aquestes. I llavors veies que aquella maquineta estava fent el que tu hauries volgut sempre, clar, i llavors deies, i ara quina necessitat hi ha que jo ho sàpiga? Bé, la necessitat sí, per la pròpia satisfacció, simplement, però realment afectava una cosa profunda. El que passa, clar, després penses, i com s'ho fa la màquina per saber quina constel·lació és? Clar, és una cosa, en certa manera, senzilla, allò. Si té un GPS, saps la latitud i la longitud, després té un rellotge, saps latitud i longitud, té un rellotge, saps a quina posició relativa estàs, té un nivell, de manera que si aixeques més o menys el braç, sap quin angle estàs aixecant el braç respecte de la teva horitzontal, clar, i llavors, com que hi ha... I després té una brúixola, clar, si tens la brúixola, si tens la teva latitud, i tens el rellotge, saps quina hora és, i tens la brúixola i et dona un angle, i tens el nivell i et dona l'altre angle, llavors així qualsevol, diguem-ne, clar, posat un bon programa, doncs dius, això, si sabés programar, jo també ho sabria fer, que passa que no sé programar, i la gent que ha fet el GPS i tot això, dius, quin mèrit, però quin mèrit que toca coses que et poden, en certa manera, a través de la tecnologia, et poden apropar a aquest espai del cel, o et poden apropar a una afició a la música, diguem-ne, obrint-te, guiant-te a través d'això. Per això, aquí parlava humanisme i conreu de l'esperit. Aquí posava una fotografia d'una biblioteca barroca del monestir de Melk, si no m'equivoco, que són aquestes construccions tan fastuoses que combinen els llibres amb aquesta elegància arquitectònica, i ara nosaltres a casa, qualsevol ordinador, hi ha molta més informació que aquesta biblioteca. En alguns dels nostres ordinadors podem llegir llibres d'aquestes biblioteques, podem llegir llibres de fa 2 segles, de fa 3 segles, i llavors tenim una gran biblioteca de paraules, d'imatges, de músiques que ens ofereix a través d'internet, que constitueix una autèntica noosfera, que hauria dit Teilhard de Chardin, en què és una atmosfera pròpiament de coneixement. El que passa que dissortadament veiem quina aplicació es fa d'aquesta noosfera i veiem el paper que hi tenen coses bastant sòrdides, de vegades, de pornografia, en el pitjor sentit, i d'altres, o de publicitat del terrorisme o d'altres coses. Bé, dintre d'aquest conreu de l'esperit, una cosa que necessitem avui, que sempre s'ha necessitat, però que avui potser una mica més, és necessitat de sentit, d'obrir la vida de sentit. Omplir la vida de sentit és necessari com més gran és la teva disponibilitat de temps més o menys lliure. Si arribes a més edat, si tens més temps d'oci, si hi ha més atur, i la gent en atur també ha d'omplir el temps i ha de tenir, a més, un encoratjament dintre de la seva vulnerabilitat, perquè, clar, el temps de l'atur és un temps dolorós, és un temps preocupant, clar, llavors tenir un sentit, una vertebració, diguem-ne, satisfactòria de la vida és una cosa important. Per tant, més temps tenim, més necessitat de sentit, però moltes vegades tota aquesta
gran abundància d'aquesta noosfera electrònica no ens ajuda a reflexionar sobre el sentit, de manera que veiem aquí també tecnologia i espiritualitat, l'espiritualitat del sentit i una tecnologia que no te'l donava però que et podia ajudar posant-te en contacte amb una sèrie de textos. Bé, i ara entraven 4 aspectes de l'espiritualitat, espiritualitat i natura, espiritualitat i cos, espiritualitat i art i espiritualitat i ciència. Són unes poques pinzellades de mons riquíssims tots ells. Sempre l'espiritualitat s'ha relacionat no amb la ciència no tant, però bueno, podríem veure fins a quin punt, però amb la natura s'hi ha relacionat molt, i amb l'art també. Amb el cos hi ha hagut èpoques més properes i èpoques més llunyanes. Bé, l'espiritualitat, quan ens trobem en la natura, clar, la nostra percepció de la natura sempre ha estat un lloc de trobada amb un món més ample que el nostre, un món que no depenia dels humans, en principi, de manera que podia sentir dintre d'una creació, per dir-ho així, o dintre d'un món que era molt més ampli que tu. Llavors aquest món et preguntaves d'on venia, et preguntaves què era, et veies obert a un vessant còsmic i un vessant tel·lúric, com deia aquí, és a dir, un àmbit de l'amplitud i un àmbit del misteri, de la profunditat, un àmbit d'obertures múltiples, però actualment, com que vivim en un àmbit de ciutat, quan sortim a la natura tenim una sensació potser encara més acusada del valor d'aquesta natura. Llavors tenim un sentit de més llibertat, ens dona la natura, una persona que viu segurament de pagès i que per ell la natura representa haver de treballar al camp cada dia, per ell la natura no serà una impressió de llibertat, més aviat serà d'esclavatge, però per una persona que surt un dia o 2 dies o uns pocs dies i s'instal·la dintre d'aquell altre ambient, lluny relativament de la ciutat, llavors el contrast és gran i invita més a aquesta reflexió espiritual, a una consciència que és diferent de la consciència quotidiana, a un retrobament interior, a canviar el tempo personal, el no tenir tanta pressa i aquesta sensació de llibertat. Clar, dintre de la natura podríem considerar l'espai i el temps nòmada, el temple sedentari, el temple posat en un lloc caracteritzat un punt concret de l'espai i traient tota la força tel·lúrica, en certa manera, d'aquest punt de l'espai. Aquí posar com a il·lustració una petita ermita, però podríem posar-ne tantíssimes. Montserrat és un gran exemple d'espiritualitat i natura. Tenim una natura excepcional i aquella natura excepcional hostatja una espiritualitat elevada i llavors sembla, gairebé ens hi hem acostumat com a mínim, que ens resulti aquella combinació montserratina, diguem-ne, molt normal en què hi hagi aquesta compenetració d'aquelles grans penyes, d'aquelles formes tan espectaculars, amb una reflexió sobre el món i sobre aquesta força de la Terra. Però clar, 2 coses que han canviat molt la sensació de la nostra relació amb la natura, a més de la consideració de sortir d'un ambient urbà a un ambient, diguem-ne, rural, a un ambient de natura, són 2 situacions noves que han sorgit des de fa 30 anys, bàsicament, i és la idea de globalitat de la Terra i de fragilitat de la Terra. La idea de globalitat de la Terra, de mica en mica, l'hem anat adquirint d'una manera no només intel·lectual, que intel·lectualment ja hi havia molta gent que la tenia, sinó d'una manera visual, a través de les fotografies de satèl·lits. I realment les fotografies de satèl·lits, les que van fer, per exemple, els astronautes des de la Lluna, eren realment molt espectaculars, i les que ens fan cada dia els satèl·lits també ho són, i llavors aquesta Terra la veiem en conjunt i la veiem amb imatges que ens interpel·len directíssimament, de manera que ja veiem tota aquesta globalitat. Però aquesta globalitat ens fa veure la Terra com a petita no perquè en ella mateixa sigui ni petita ni gran, perquè això en termes físics sempre és una cosa relativa, sinó petita en termes de demografia, de població. De moment la Terra encara és gran, encara hi ha molts espais deserts. Algú podria dir quina mena de problema hi ha
allotjar sobre la Terra 20.000 milions de persones. Des del punt de vista de l'espai no n'hi ha cap, hi ha espai per molta més gent. El problema és d'on treure els aliments i on guardar els residus, o on reciclar els residus, com ja havíem dit. De manera que aquesta globalitat de la Terra visual, directa, porta una visió més diferent de la Terra, una visió a una escala que mai no l'havies tinguda. Però aquests problemes ecològics també fa que vegis la Terra com a fràgil. I llavors, en lloc de veure la mare Terra protectora de la qual venies i a la qual aniries, sents que aquesta mare està fràgil, potser està envellida, potser l'has d'anar acompanyant, l'has d'anar protegint. No és que ella et protegeixi a tu. La idea de que la mare natura ens protegeix és una pura, diguem-ne, és una pura entelèquia humana, és una pura il·lusió humana, perquè la Terra, com sabem, té inundacions, té incendis, té terratrèmols, de manera que si ho considerem la Terra és una madrastra en molts aspectes, però clar, com d'ella obtenim l'aliment i en circumstàncies normals també ens porta molt bones estones. I podríem acabar aquesta reflexió sobre la Terra sobre una certa sensació de panteisme, que ha estat una de les grans maneres de considerar, d'imaginar que era Déu, però en aquesta època les consideracions panteistes venen a través relacionades amb la Terra, venen, en certa manera, d'aquesta visió de globalitat i de fragilitat, d'un cert ecologisme que es sent més implicat amb la Terra. Bé, com a continuïtat amb la Terra, gairebé, hi hauria l'espiritualitat i el cos. I aquí he posat una imatge que és de l'Altes Museum de Berlín, i és una imatge que és romana, del segle I abans de Crist, si no recordo malament, i és una imatge que em va semblar interessant perquè representa d'una banda la pregària, com a mínim el títol de l'escultura és un noi que està pregant o un jove que està pregant i tot això. Bé, suposem-ho. Llavors hi havia aquesta relació d'un cos i que estava amb una certa obertura, com a mínim mirant cap en l'aire, cap al cel, i llavors em feia pensar aquesta figura en la diferència de valoració del cos entre una cultura, entre el paganisme antic i les cultures més semítiques, o el judaïsme i cultures semítiques. I llavors, clar, penses, quan llegeixes els diàlegs de Plató, la idea de gimnàstica, gimnos vol dir despullar, de manera que aquella gent allà a Grècia, els seus exercicis moltes vegades feien el cos mostrat així, sense cap mena de complex, i llavors era una cosa que allà els hi semblava relativament natural. Quan anaves, s'imaginaves el món d'Israel, semblava una cosa en què el cos convingués més amagar-lo, fos una cosa més íntima. Ja hem vist abans que el concepte d'intimitat també depèn de les èpoques i dels llocs. I llavors això ens fa pensar que la relació entre espiritualitat i cos no està ni sempre la mateixa, ni a tots llocs la mateixa. Ara, l'espiritualitat i cos en aquest moment ve, jo diria, com una continuïtat amb la naturalesa, com una continuïtat i com a discontinuïtat. I ve també com una discontinuïtat entre l'individu i la societat. Des del punt de vista de l'individu, buscaríem estar més atent a la salut, al plaer, a l'equilibri intel·lectual, a l'equilibri anímic, més que res, i llavors busca, en aquest cos, busca no excloure el cos de la seva experiència personal, donar-li més importància i més rellevància. I això hi podríem posar, per exemple, la meditació, i la meditació, naturalment, té efectes psicològics importants. Aporta serenitat, redueix el nivell de dolor, de vegades, porta una sèrie d'efectes benèfics, i aquests efectes benèfics, d'altra banda, ens interessem, o s'hi pot interessar la ciència, per les causes orgàniques. Molts d'aquests efectes són una combinació del sistema neuronal, del sistema nerviós i el sistema immunitari. Fins i fa poc, el sistema nerviós i el sistema immunitari s'expressaven com a coses separades,
però se sabia que una persona, diguem-ne, més optimista o amb més força anímica, a vegades podia resistir millor el dolor o podia superposar-se físicament a situacions de malalties que a altra gent li era més difícil imposar-se. I ara s'està estudiant quina mena de relacions hi ha entre el sistema nerviós, entre el cervell, per exemple, i el sistema immunitari, i com un reforçament de l'una pot reforçar l'altra, i realment a través de la meditació pots aconseguir efectes notables si la fas amb disciplina, amb serietat, amb profunditat, i al darrere també la ciència ho veu això com un problema interessant d'examinar. Bé, llavors el cos, d'una banda, el veiem, aquesta salut, hi ha vegades que es busca a través d'alimentació saludable. L'altre dia vaig parlar de l'avantatge que hi hauria de ser vegetarià. Ara dic no estrictament vegetarià, no cal que sigui estrictament vegetarià, però una mica més vegetarià que ara, en el sentit de no dispersar tants recursos en l'alimentació dels animals, però una salut, diguem-ne, més també anant a coses de tipus homeopatia, coses que incideixin menys en el cos que no pas una cirurgia o un tractament químic potent, però veiem que des d'aquest punt que ens trobem, que el cos el tenim, la nostra reflexió sobre el cos, l'experiència del cos, la tenim d'una banda propera a la natura, en aquest sentit, però d'altra ens fa pensar en qüestions de tipus d'enginyeria genètica o de biomedicina. Ens parlen de medicina personalitzada, o sabem que el nostre cor, per exemple, podria ser canviat per un altre cor, el nostre ronyó per un altre ronyó, el nostre fetge per un altre fetge, de manera que el cos, aquella cosa que semblava que fos realment una unitat pròpiament nostra, veiem que hi ha una sèrie de peces que es podrien anar canviant i veiem fins i tot que aquests canvis a la llarga podrien ser de cors artificials, que n'hi ha, o de cors de porc, perquè ara s'està intentant fer xenotransplantaments, trasplantaments d'altres espècies, ja que no hi ha prous donants de cors, de manera que llavors veiem que el cos d'una banda volem aprofitar, posar-nos el més a prop de la natura possible, però d'altra banda sentim que fins i tot el nostre cos trenca tota una sèrie de barreres biològiques extraordinàries i que això porta tota una sèrie de possibilitats. Podríem parlar de cos i sexe i llavors els problemes sobre reproducció, control de natalitat, debat sobre celibat, sobre homosexualitat, sobre problemes relacionats amb prostitució, hi hauria moltes coses, però ara no podem parlar. L'esport també és un altre element del cos, que el cos fent esport es pot sentir molt millor, fent gimnàstica es pot sentir millor, es pot sentir més optimista, a causa, diguem-ne, si busquem un motiu orgànic de generació d'endorfines, i també l'esport pot crear una comunitat entre gent que forma un equip o entre la gent favorable a un mateix equip. Bé, llavors, deixem aquí espiritualitat i art. Llavors, el món de l'art ha estat un dels grans ambients de la religió. Una manera natural d'expressar la sorpresa religiosa és a través de l'art, perquè l'experiència religiosa no és només una experiència lògica, sinó és una experiència d'emocions, i aquestes emocions es pots transmetre creant un ambient arquitectònic adient, amb una música adequada, amb unes paraules, i quan dic aquí poesia no cal que sigui poesia formal, pot ser prosa, la Bíblia té fragments d'una gran força poètica, i pot ser a través de la pintura, que pot ser tant figurativa com abstracta, i aquí hi hauria molts comentaris a fer, però ara em centraré una mica en els comentaris dels nous mitjans. Podem pensar en el cinema, pensem la setmana de cinema espiritual, que es fa aquí any rere any, en pel·lícules molt interessants, però ara pensava en el vídeo, i ara ho comentaré. Aquí, per exemple, veiem un cartell d'una exposició de Bill Viola al Grand Palais de París, aquest any 2014, no hi vaig poder anar, m'hauria agradat anar-hi, però no hi vaig anar. Bill Viola és un artista americà, videoartista, diguem-ne, va guanyar o li van donar el premi
Catalunya de l'any 2009, i llavors ara en veuré aquí alguna imatge. Per exemple, perquè se'n facin una idea d'ell, és aquesta imatge que he posat al principi era treta d'un vídeo d'ells. Llavors ja veuen que això podria ser un quadre del Renaixement. Sembla una anunciació, sembla que aquí s'estigui esperant la presència de l'àngel, de l'anunciació, i hi ha tota la iconografia característica. Llavors ell això pot agafar, pot sortint d'una pintura del Renaixement o d'altres èpoques, pot animar això i pot posar música, i no necessàriament d'aquí farà com una mena de pastorets, per dir-ho així, fent que ara entri un àngel i hi hagi una sorpresa, no, sinó pot fer aquí una sensació de misteri, de fer de sorprendre'ns d'una manera o altra, veient que aquí, en lloc d'un quadre, sigui una situació en la qual passa alguna cosa. Bé, llavors, comento això. Bé, ara espiritualitat i art, vaig acabant perquè hi ha moltes coses. Aquí posava, per exemple, diferents maneres de representar la crucifixió, que no s'haurien fet, diguem-ne, fa 100 anys, i que ara es fan d'aquesta manera, aquesta expressió cantelluda i potent d'en Subirachs a la Sagrada Família, o aquesta del Bernard Dubuffet, molt esquemàtica, i que sembla gairebé de còmics simplificats, però que cadascuna té el seu tipus de força diferent. Podríem pensar en espais, en arquitectònica, l'espai de Rothko, un artista americà d'origen letó, però que hi ha una capella a Houston, que és, aquí se'n poden fer una idea, és un lloc buit, un lloc per la reflexió, un receptacle perquè la teva pròpia espiritualitat interna aporti alguna cosa. Això podria fer pensar en l'espai de reflexió que va fent Tàpies per la Universitat Pompeu Fabra, o podria fer pensar en les capelles que hi ha als aeroports multireligioses, en què s'eviten els elements explícitament religiosos, i hi ha un àmbit de reflexió, d'interiorització, i llavors la gràcia de l'artista està a invitar aquesta interiorització. Com a contrast amb aquesta sobrietat, veuen la intervenció de Miquel Barceló en una capella, en un dels absis de la catedral de Mallorca. Llavors aquí no ho podem veure bé, és una cosa molt rica. Invito a que entrin a internet i busquin, o que vagin a Mallorca, encara molt millor, i aquí representa la multiplicació dels pans a la dreta, la multiplicació dels peixos a l'esquerra, les noces de Canà a l'altar, la resurrecció. Llavors, si es fixen en el Crist ressuscitat, que aquí no es veu gaire, aquella mena d'ombra més clara que hi ha allà, representa com una ombra més que com una presència definida, com una figura, i veurien que aquesta mena, l'altar, sobre el qual hi ha el sagrari, està fet de cranis. Llavors és una manera potent d'expressar aquesta resurrecció, algú que surt del món dels cranis i del món de la mort. I a la banda dels peixos també hi ha elements, els problemes, hi ha referències indirectes, els problemes ecològics que suposa el mar, la pesca amb aquests grans recursos. Aquí he posat una intervenció de Mark Wallinger a Trafalgar Square. A Trafalgar Square hi ha un pedestal d'un monument que des de fa uns anys el dediquen a posar-hi una forma artística, no sé si cada 4 mesos o cada 6, no ho sé, i van posant diverses intervencions. Aquí hi ha un ex homo d'aquest artista Mark Wallinger, i aquí he posat una capella com el Bill Violar. Imaginin, pensin, jo moltes vegades he pensat, per exemple, en una creu però feta això n'havia vist en algun lloc, però no, estava apagat, jo no sé si funcionava o no. Era una creu feta de monitors de televisió o d'ordinador. Llavors, clar, veies una pantalla que eren potser 11 i potser en tindries 5 així i 4 així, no ho sé, d'una determinada manera, és a dir, hi havia 5 o els que fossin, posem 5 monitors, 5 pantalles i unes pantalles verticals. Clar, llavors un pensa, això, si fessis una instal·lació que anés itinerant, que anés en diverses esglésies, podries pensar en una
crucifix que sortís no sempre la mateixa figura, no sempre el mateix crucifix, que anessin variant diversos crucifixos, que de tant en tant desaparegués el crucifix i apareguessin escenes de dolor, escenes de guerra, escenes de mort, escenes de patiment humà, i llavors tornés a fondre's la imatge del patiment humà i tornés a sortir la figura de la creu. Podries aconseguir grans efectes, o podries aconseguir els retaules, en el fons eren això, eren unes imatges que et volien expressar alguna informació religiosa. Clar, això també podria ser una mena de retaule itinerant amb unes grans pantalles i que també tinguessis diverses escenes, però ja dic, no necessàriament que fossin escenes sempre figuratives, ni que fos sempre aquí Nadal, ni que fos sempre la crucifixió, la resurrecció, sinó coses dinàmiques que anessin sortint, que ara desaparegués, t'entressin en un nou correlat, tornessin a desaparèixer i així tingués un dinamisme que tingués una estona allà amb la sorpresa de què apareixerà. I es podria pensar fins i tot en un ofici del dia de la Pentecosta amb una mena de retaule d'aquells i pensant només en termes de Pentecosta. Es podrien fer moltíssimes coses quan un hi comença a pensar. Espiritualitat i ciència, haig d'anar acabant. Aquí podríem pensar en la ventada del logos. Per mi la ciència forma part, si la penses més conceptualment, pot formar la ventada del logos, no només el logos espiritual, sinó la ciència també participant o impulsant-te cap a un cert grau de realitat que et supera, que ja no és la realitat que observes directament, sinó una realitat que et transcendeix i transcendeix l'espècie humana, una realitat que aquí està oberta al cosmos, que podria estar oberta al cervell, a la genètica, a les neurociències, i aquí podríem fer diverses contraposicions, comprendre que vol la ciència com a objectiu suprem, estimar, que és el que voldria l'espiritualitat, i una cosa no té per què anar desvinculada de l'altra. La ciència a vegades s'interpreta com un interrogatori de la naturalesa i a vegades voldríem que fos un diàleg amb la naturalesa. La tecnologia o la ciència s'implica, la vivim com a transformació de la naturalesa, també ens invita a contemplar la naturalesa, de manera que hi ha una sèrie de valors de la ciència que et porten fins a un llindar a partir del qual l'espiritualitat també et deixen en les mans de l'espiritualitat. Ara, dintre d'aquesta espiritualitat, què aporta el cristianisme? Quines coses? En primer lloc, t'invita a anar més enllà de l'individualisme, perquè hi ha vegades que aquesta espiritualitat individual invita molt a ser com una mena de balneari perquè et sentis bé tu, amb els teus sentiments, i a oblidar el problema del dolor i els problemes del món. El cristianisme contínuament t'està dient estima l'altre com a tu mateix, l'altre forma part de tu mateix, i llavors aquesta entrada, aquesta irrupció del cristianisme, de la teva espiritualitat introspectiva, individual, crec que és una irrupció potent, una irrupció de vegades brutal, que et porta molt més enllà de tu mateix i és una invitació que et sacseja i et porta també a l'altre com a sorpresa. Destaca també el paper de la comunitat, és a dir, no inventar-te tu la teva pròpia religió, com a mínim, si te la vols fer per tu, haver-ho fet coneixent el més possible tota una sèrie de referències concretes, de llibres concrets. Hi ha gent que sembla que tinguin al·lèrgia a la Bíblia, si dius això surt a la Bíblia no en volen saber res, clar, llavors a vegades hi ha un tancament i és un problema a l'hora del respecte a la formació en cultura religiosa. No tant perquè no entenguis el passat i les obres d'art del passat, que és un problema, no tant perquè no entenguis què és el fet religiós dintre d'un món intercultural on hi ha diferents religions, que també seria important, sinó sobretot perquè et deixa més desvalgut en la teva pròpia aventura religiosa. Quan estudies geografia està bé saber que hi ha un nord, un sud, un est, un oest, uns certs continents, i això permetrà fer després tots els viatges que vulguis. Si en la teva formació religiosa hi haguessin unes fites bàsiques, això et deixa tota la llibertat del món.
I finalment el cristianisme porta la història com a revelació de Déu, la resurrecció, l'escatologia, una dimensió de transcendència enorme que acceptaràs o no, però la del compromís amb la justícia sí que se t'imposa, el paper de la comunitat és important i la transcendència, en el fons, és el motor més, és un dels motors bàsics, i el bonic del cristianisme és que lliga aquesta transcendència amb el compromís immanent amb la justícia. Bé, i ara acabo amb un resumint, algunes idees de l'esperança. L'esperança tecnològica convé que sigui eficaç i innovadora. Li posarem algunes prevencions, el ritme bassegador de la tecnologia, poso aquí, cal córrer tant, la tecnologia corre moltíssim. Ja hi ha aparells que ja estan inventats però que encara no s'industrialitzen, encara no es comercialitzen perquè, clar, no hi hauria temps suficient per poder recuperar els diners que s'han gastat desenvolupant la tecnologia anterior. Llavors, si corren massa, que la ciència i la tecnologia sí poden córrer, però l'economia en aquest sentit es frena una mica, perquè diu, no, si no, no amortitzarem, si correm tant no amortitzarem, i a vegades hi ha coses que estan en el calaix de les empreses un cert temps, fins que les competències entre les empreses no porta a treure-ho. Pensaríem en els problemes derivats de la tecnologia, problemes imprevisibles, a vegades són problemes que no es poden preveure, els CFCs, per exemple, clorofluorcarbonats, que són els que van produir el forat d'ozó, ningú pensava que els produiria. Tothom sabia que eren uns fluids excel·lents per la refrigeració, per les instal·lacions frigorífiques, de manera que feien un treball esplèndid, però a mesura que els sistemes frigorífics s'anaven envellint, obries el dipòsit de gas per reciclar-ho i el gas se n'anava cap a l'atmosfera superior, a l'atmosfera superior va resultar que això portava a una destrucció de la capa d'ozó. Clar, això sí que és un problema imprevisible. Tu miraves un cas, un altre, i el problema es produïa en un lloc completament diferent. Hi ha riscos previsibles, la nuclear, per exemple, aspectes nuclears, hi ha la possibilitat de transgressió de límits ètics. D'altra banda, la tecnologia ens fa moltes promeses, algunes d'elles són possibles però no immediates. Molt sovint el diari diu s'ha descobert aquesta cosa que serà bona pel tractament del càncer, és veritat, però fins que no ho sigui a la pràctica es tardarà temps. O hi ha promeses exagerades com dir quan morim algun dia podrem connectar la nostra ment a un ordinador i que la ment segueixi dinàmica i viva, en aquest sentit, en un ordinador. Això podríem parlar llargament, però és exagerat. L'esperança humanística li demanaríem que fos crítica i alliberadora, és a dir, les humanitats com a selecció i priorització dels fins, com a consciència de la història. De la història no em refereixo només a la història política, sinó com consciència de la història humana en general, i que moltes de les coses que vivim ara també ja han estat viscudes abans, com a construcció de la personalitat i com a gran formació en expressivitat, en creativitat i en estructuració de la ment. I de l'esperança cristiana demanaríem dues coses, que fos mística i que fos profètica. Bé, podríem demanar moltes més. Moltes vegades, actualment, s'insisteix en que el cristianisme serà místic o no serà, es deia cristianisme del segle XXI, la frase coneguda de Karl Rahner. I bé, la mística està molt en línia amb aquella espiritualitat que comentàvem abans, espiritualitat com un camí cap a aquesta mística, cap a aquesta unió profunda entre el jo i el misteri de Déu, cap a aquests moments misteriosos en aquest sens profundament implicat en una experiència, i que aquesta experiència, com deia abans, no cal que te l'expliquin des de fora, tu l'has viscuda, aquesta experiència naturalment no és experiència directa de Déu que no podem tenir, però és una experiència que ens trasbalsa, que ens obre i que ens porta aquesta verificació individual del misteri, de la fe, i que impulsa la creativitat espiritual personal. Això hauria de portar alegria, plenitud, fortalesa, donació, dinamisme, fecunditat, creativitat. Aquestes paraules els he tret de l'Evangelium Gaudi, és a dir, de l'última encíclica, carta encíclica del Papa Francesc. I llavors realment d'això ens porta aquesta alegria i ens porta un diàleg interreligiós també. La ciència, a veure, un moment, vaig aquí, després tornaré. I voldríem
que l'esperança cristiana no fos només mística, d'aquestes verificacions individuals. Els místics, per ells l'important era que, tornant de l'experiència mística, més o menys inefable, sentien més força per renovar el món, per canviar el món. Això també és el que voldríem que fos l'esperança cristiana, és a dir, que visqués la presència, fos testimoni de la presència de Déu en la història, de denunciar la injustícia, de construir el que anomenem regne de Déu, cristianament, que ens ajudés a veure que la racionalitat de Déu no és només científica, sinó sobretot amorosa, pacificadora. Llavors, quan comparo la relació entre ciència i fe i tecnologia i fe, veig que la ciència moltes vegades invita a contribuir al vessant místic, perquè la ciència t'obre aquestes realitats, com deia abans, el cosmos, t'obre l'evolució, la vida a una gran escala, i per això, com a místic, aquí he posat una petita imatge de Ramon Llull, un homenatge a Ramon Llull, perquè és un tipus de místic, diguem-ne, molt diferent que Santa Teresa o Sant Joan de la Creu. És més llunyà de nosaltres. Sant Joan de la Creu s'expressa d'una manera tan immediata, tan directa, amb tanta bellesa, que llavors quedes directament seduït. Ramon Llull és més difícil, és un català més antic, però clar, pensem que és una persona que pensa molt, que fa els seus sistemes lògics per intentar convertir el tema religiós en un objectiu de diàleg més o menys racional, relativament objectiu, per posar pau entre les religions, per intentar convèncer l'altre amb arguments en el qual tindrà com a mitjancer una cosa tan imparcial com pugui ser una mena de lògica matemàtica de les seves rodes. Ramon Llull s'interessarà pels animals, s'interessarà per les plantes, pels arbres de la vida, i llavors un individu que vivint aquesta passió en moments determinats místics i en moments determinats profètics, evangelitzadors, també viu aquesta curiositat per la lògica, i d'això el fa en un personatge realment molt potent dintre del món de la mística. Aquí he posat una figura del profeta de Pablo Gargallo. Pablo Gargallo va ser mestre del meu avi escultor, l'escultor Pere Jou, i el meu avi, quan tenia 15 anys, 16 anys, va anar amb el Pablo Gargallo, que llavors estava fent capitells i escultures a l'Hospital de Sant Pau, i llavors allà s'emportava tota una sèrie d'ajudants joves, i allà va ser quan el meu avi per primera vegada va aprendre això, de manera que aquesta força que té l'escultura aquesta, i que no cal cap mena d'explicació, per mi té un element també afectiu, familiar, que ve d'aquí. Bé, llavors, deia, la ciència invita a la mística, la tecnologia pot contribuir al vessant profètic. La tecnologia és un gran element de transformació del món si la fem servir bé. I ara, com que parlàvem d'esperança, i m'hi he allargat 5 minuts més, acabaré llegint 2 poemes sobre l'esperança. Un poema el vaig escriure jo i un altre poema és molt més conegut, el poema de Charles Péguy, i llavors llegirem sobre l'esperança 2 punts de vista sobre l'esperança. El meu disminuir una mica el paper de l'esperança, i això en tenen la culpa els ducs de Borgonya i alguns teòlegs, tots aquí. I després veurem Charles Péguy, que dona a l'esperança més valor, i amb això acabarem. Jo, una vegada, potser quan tenia, no sé, fa 40 anys o alguna cosa d'aquestes, vaig llegir una entrevista amb en Cirici Pellicer, i llavors allà vaig llegir que un dels emblemes dels ducs de Borgonya era no cal esperança per emprendre. Em va colpir la força que tenia la imatge, perquè un pensava, si no tens esperança no comencis les coses, i llavors els ducs de Borgonya sembla que havien agafat una frase que era molt més antiga que ells, com una divisa, no cal esperança per emprendre. Bé, deia, no cal esperança per emprendre, deien els ducs de Borgonya, és a dir, si la raó et fa veure clarament que has d'emprendre un camí, no demanis esperança, sinó amor a la raó i a la causa. Al cel no caldrà ni fe ni esperança, deien els teòlegs, perquè ja hauran estat saciades per l'amor que tot ho ha fet i tot ho salva. Però aquí, en els enfosquiments de la raó i en els defalliments de l'amor, quina força dona l'esperança,
el camí perillós, el futur improbable, el somriure que no arriba, la pau inabastable, inviten en ella a l'esforç i el coratge. Però un cop assolides, veuràs que l'esperança era sols un camí i no un fi, un do per al temps però no per a l'eternitat, i que l'amor i la raó són més grans que l'esperança. Bé, llavors endemà el professor Pere Lluís Font va venir i em va portar la còpia, la traducció del poema de Charles Peguy, que jo coneixia però que feia molts anys que no havia llegit. I em va dir, home, sí, que vas dir l'altre dia, sí, té alguns elements, però clar, hi ha una manera molt diferent de tractar l'esperança. I vaig trobar que la seva observació era molt pertinent i acabaré donant l'última paraula al poema de Charles Peguy, La meva petita esperança. Només en llegiré un fragment. Jo soc, diu Déu, l'amo de les 3 virtuts. La fe és una esposa fidel, la caritat és una mare ardent, però l'esperança és una noieta. La fe és aquella que es manté ferma en els segles dels segles. La caritat és aquella que es dona en els segles dels segles. Però la meva petita esperança és aquella que es lleva cada matí. La fe és un soldat, és un capità que defensa una fortalesa, una ciutat del rei. La caritat és un metge, una germaneta dels pobres, que té cura dels malalts, que té cura dels ferits, dels pobres del rei. Però la meva petita esperança és aquella que diu bon dia al pobre i a l'orfe. La fe és una església, és una catedral. La caritat és un hospital, un asil que recull totes les misèries del món. Però sense l'esperança, tot això no seria sinó un cementiri. La meva petita esperança és aquella que s'adorm cada vespre al seu llit d'infant després d'haver fet la seva pregària i que cada matí es desperta i es lleva i fa la seva pregària amb un esguard nou. La fe és un gran arbre, un roure arrelat al cor de la terra, i sota les ales d'aquest arbre, la caritat, la meva filla caritat, hi abriga totes les angoixes del món. I la meva petita esperança no és sinó aquesta petita promesa de borró que s'anuncia al vell començ d'abril. I el borró no resisteix gens, perquè tampoc no ha estat fet per a la resistència, no està gens encarregat de resistir. És el tronc, és la branca i aquesta arrel mare que estan fets per a la resistència, que estan encarregats de resistir, però el tendre borró no està fet sinó per a la naixença i només s'encarrega de fer néixer. Doncs bé, jo us ho dic, diu Déu, sense aquesta brotada de vell començ d'abril, sense aquests milers, sense aquesta única brotada de l'esperança, sense aquest tendre borró cotonós, que el primer que ve pot fer saltar amb l'ungla, tota la meva creació no seria més que fusta morta. Bé, i em sembla bonic acabar amb aquesta cosa tan lírica, aquestes reflexions una mica atabaladores en ocasions sobre l'esperança. Moltes gràcies. Bé, i ara, doncs, si hi hagués algú que tingués algun comentari, qui hagi d'anar marxant, per favor, que vagi marxant tranquil·lament, i si hi hagués algú que volgués fer alguna observació, algun comentari. Bé, doncs si no ho podem deixar aquí, moltes gràcies d'haver vingut, d'haver perseverat o d'haver vingut encara que només sigui 8, tant se val, i que les esperances de vostès, diguem-ne, es puguin realitzar tot el que sigui possible i els acompanyin i els hi donin molta força. Gràcies. Però el primer dia jo tossia molt i algú em va donar unes pastilles Juanola i li voldria tornar, però no sé qui era. Oh, doncs ara li dono, perquè cada dia que vinc aquí... Bé, gràcies. Doncs molt bé. Bé. Aquí, bueno. Sí? Bé, bueno. Bé. Tot això, se'n poden dir moltes coses.